Semifred de meló o de síndria. Necessitem meló o síndria, llet vegetal, sucre morè, agar-agar i una mica de canyella en pols o vainilla, opcional. Per la salsa, suc de llimona, xarop d'atzavara i fulles de menta fresca. Triturem el meló o la síndria amb el sucre i la canyella. Desfem l'agar-agar amb la llet en fred i escalfem. Ho farem bullir 2 minuts remenant sempre. Apaguem el foc i afegim el suc del meló a poc, remenem fins que quedi homogeni. Si és síndria, abans la colem. Ho distribuïm en recipients individuals i deixem refredar. Ho posarem a la nevera un mínim de 2 o 3 hores. Per la salsa, triturem la menta amb el xarop d'atzavara i el suc de la llimona. A l'hora de servir, posem una mica d'aquesta salsa i decorem amb fulles de menta. Esperem que la recepta us agradi i la compartiu i no us oblideu de donar-nos un like. Gràcies i fins aviat!